De l'1 al 4 de març, Figueres acollirà la primera edició del Festival Internacional de Circ, a l'alçada d'esdeveniments similars que se celebren a París, Montecarlo o Budapest. Es farà al Castell de Sant Ferran. Doncs un festival de circ bàsicament són un mínim de 22 atraccions internacionals de primeríssim nivell en el món del circ que actuen en 2 espectacles de selecció, ara que estan de moda els concursos televisius en diríem semifinals, per un motiu logístic, i és que si actuessin tots junts la representació duraria més de 6 hores. I a l'hora que actuen competeixen davant d'un jurat internacional que l'integren directors dels circs més prestigiosos del món. De fet, la composició del jurat és un dels elements, un dels termòmetres de prestigi del propi festival. Seran 4 dies que ompliran Figueres de seguidors i també de professionals del món del circ. Això què vull dir? Vull dir que durant els dies de festival arriben a la ciutat on es celebra no només aficionats al món del circ, sinó sobretot professionals. Directors, programadors de circs, però no només, sinó també de varietés, de mànagers d'espectacles que podem veure en parcs temàtics, en creuers, a televisions, etc. Això què vol dir? Vol dir un retorn, un impacte econòmic molt fort a la ciutat on es celebra. El circ és un espectacle de llenguatge visual que pot atraure un públic transfronterer. A Figueres només es presentaran artistes inèdits a tota Europa provinents de 13 països diferents. L'originalitat del festival, que el fa únic sobre tots els altres festivals de circ al món, és que el Festival Internacional de Circ Castell de Figueres només presentarà artistes inèdits a Europa. És a dir, en la selecció artística de la composició dels 2 programes es té en compte que, com a primera premissa, l'artista que actua sobre la pista, que ho farà a la pista de la gran carpa blanca que s'instal·larà en el pati d'armes del Castell de Sant Ferran, no ha actuat ni un sol cop a Europa. Això fa que siguem un festival realment superatractiu per als programadors i que vinguin realment de tot el món a comprar números de circ per després contractar-los. Diferents administracions recolzen aquest festival que es considera d'un gran atractiu turístic fora de temporada. I des del primer moment la Diputació va veure totes aquestes jornades com una inversió, sobretot que portés el segell de qualitat, que això avui en dia cada vegada costa més i aquesta edició la portarà, també els continguts i sobretot una projecció turística. El festival es fa amb una temporada que precisament no és una temporada alta i de densitat de població, sinó que és en temporada baixa, que això també comportarà tots els hotels de la ciutat, a totes les places hoteleres del voltant del comarca, etc., que en aquests dies també puguin omplir de gent. No? Quan en Genís va venir a presentar-nos el projecte, el que vam veure era un projecte molt potent, un projecte, jo entenc que un nou producte turístic de la Costa Brava, de la ciutat de Figueres, evidentment, però de la Costa Brava, i un projecte que tenia el recolzament, sobretot de l'Ajuntament de Figueres, cosa que també busquem des de l'administració del Patronat. És un projecte més que fem Ajuntament, la part pública amb el partenariat de la part privada, model que tots és conegut del Festival Acústica de Figueres, doncs voldríem que comencem d'una manera, jo crec que prou digna per començar un primer Festival Internacional del Circ i que això, voldríem que la projecció fos a través dels anys, que anés creixent a mesura que vagin passant els anys. A nivell organitzatiu, el festival mou més de 200 persones. El pressupost és de 250.000 euros. L'Ajuntament hi aporta el 10% d'aquesta quantitat. Compta amb un centenar d'empreses i administracions col·laboradores. Les entrades es posaran a la venda el 27 de desembre.